Bé, com es deia en el post del bloc d'extreballadors i extreballadores, s'ha plantejat una sèrie de col·loquis, en principi un parell a l'any, que intentaran debatre, discutir, plantejar, etc., temes d'actualitat. Ens va semblar que, pel fet d'estar a la UOC i sent la UOC la nostra universitat, el tema dels algoritmes era un tema que més o menys ens afectava d'una manera directa i que podia ser d'interès per tothom. Aleshores, es va plantejar la visualització de tres vídeos. Aquí els teniu, la introducció als algoritmes com una presentació del curs, i després una sèrie de llibres, de lectures de llibres passades a vídeo, com són el de Stephen Davidovich, el de Todo el mundo miente, i el segon, el de la Marta Peirano, El enemigo conoce el sistema. Ben aviat vindran el de Armes de destrucció massiva, de la Cathy O'Neill, i Hola Mundo, de la Hannah Fry, i així fins pràcticament una dotzena. Per què aquest interès per part d'un professor dels Estudis d'Arts i Humanitats en el tema dels algoritmes? Perquè els algoritmes no són només un codi informàtic, no és només una tecnologia en concret, sinó que abasta precisament tot un seguit d'aspectes, com veurem avui, l'economia, la política, en el context del sistema capitalista, però sobretot també el comportament, el tema de gènere, el tema de classe social, la creativitat, les emocions, la comunicació. És a dir, com aquí diu, l'algoritme és una màquina cultural i és el que més o menys intentarem doncs, plantejar en aquesta, diríem, presentació. I, per tant, estudiar-los, que és el que ens interessa a un sector dels components del món de les humanitats, és estudiar la relació entre l'humà i la màquina. Comencem per plantejar molt breument què és un algoritme, per si algú doncs, té algun dubte o n'ha sentit a parlar i no sap bé de què parlem. Bé, en principi un algoritme, com diu aquí, és un conjunt ordenat i finit d'operacions que permet arribar a una solució d'un problema. En el fons, per entendre'ns, és una recepta. Una recepta és un conjunt de passos ordenats i limitats que serveixen per elaborar un plat. Per tant, aquesta és la idea de lo que és un algoritme. Les instruccions d'IKEA per muntar una taula seria un algoritme, és a dir, un conjunt de passos ordenats i limitats, finits, que ajuden a trobar una solució. Bé, en particular, des d'un punt de vista potser més matemàtic, és una seqüència d'operacions matemàtiques traduïdes a codi informàtic. N'hi ha de molts tipus. Aquí simplement en cito alguns perquè veiem que el tema de l'algoritme és un tema molt complex, molt ampli. Aquí, evidentment, hem de concretar al llarg d'aquest curs d'algoritmes els diferents llibres que anirem pujant en format vídeo aniran parlant, però de moment aquí fem aquestes quatre categories. Priorització. És una llista ordenada. Per exemple, quan fem una cerca a Google, ens ordena una sèrie d'adreces i ens les ordena d'una manera determinada, en funció de molts factors, en funció, entre d'altres coses, del seu algoritme. D'acord? Aquest seria el que prioritza. Classificar és aquell que selecciona una categoria. L'exemple que he posat aquí és, si et cases, probablement comencis a rebre una sèrie d'anuncis sobre tests d'embaràs, en el cas de ser dona. És a dir, saben què estàs fent, què t'està passant, i aleshores t'inunden amb una sèrie de temes que tenen a veure amb això que estàs realitzant. El d'associació és trobar lligams, és trobar enllaços. Per exemple, els programes Tinder, un programa de cites que tu tens un perfil i et relacionen amb algú altre que té un perfil similar. O bé, per exemple, les recomanacions que fan Amazon quan tu compres un llibre, et diuen els lectors que han comprat aquest llibre també han comprat, doncs això seria un algoritme d'associació. I finalment, el de filtratge, que és, diríem, aïllar aquells aspectes que es consideren importants.
Per exemple, en el reconeixement facial, doncs ens serà igual el paisatge que tenim al darrere o si portem una camisa o un jersei. És a dir, es quedarà amb una sèrie d'elements, de polígons de la cara, per tal de trobar-te exactament a tu. O en el tema de la veu, doncs eliminaran una sèrie de factors per tal de reconèixer la teva veu. És important, i aquest és un aspecte que a mi m'interessa especialment, que la majoria de plataformes, en particular Facebook, Twitter, etc., el que fan és filtrar la informació i ens arriba aquella informació que, segons el nostre perfil, és la més adient. Per tant, no tothom rep la mateixa informació. I això, evidentment, generarà molts problemes d'incomunicació, de manca de possible debat, i això debilitarà en definitiva el sistema democràtic, com veurem una mica més endavant. Bé, un algoritme, en el fons, és el treball de centenars o milers d'enginyers informàtics durant anys. Per tant, no ens pensem que és una cosa que es pugui fer en 3 o 4 dies. Es calcula que l'algoritme de Google, que evidentment el van actualitzant i variant, actualment el seu preu ronda sobre els 100.000 milions de dòlars. Per tant, no és una cosa, diríem, senzilla i fàcil, i per desgràcia, molt difícil d'entendre pels que no som informàtics. Bé, la paraula algoritme, doncs, com a anècdota, ve de el que es considera el gran primer informàtic del segle IX, Abu Abdallah Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi, d'on ve la paraula algoritme, o també es pot dir algorisme. Les dues estan, diríem, acceptades. Estem inundats d'algoritmes per totes bandes i podem parlar, per tant, d'una certa cultura algorítmica. Quines serien les seves característiques? Aquí enumero les que em semblen més rellevants o les que, des d'un punt de vista de les humanitats, ens poden interessar. Primer, accés instantani. És a dir, obtenim el que volem en el moment en què ho volem. Aquesta mena de principi del plaer per damunt del principi de realitat és un dels aspectes importants. Aquesta immediatesa. Busquem un llibre, busquem una informació, busquem el que sigui, un viatge o una foto, i ho trobem al cap de pocs segons. Segona, la personalització. Com dèiem fa un moment, cada informació està dissenyada a mida de l'usuari. Per tant, això generarà problemes del tipus. Si tu, per exemple, ets un antivacunes, probablement rebràs un tipus de missatges que tenen que veure amb que un doctor importantíssim, però desconegut per la majoria, ha dit no sé què, de que les vacunes estan incorporant, diríem, el 5G en els seus líquids i tal, i per tant et poden... Bé, és a dir, clar, què passa? Que aleshores t'estan dient allò que vols sentir i, per tant, reafirmes allò que creus. Cada vegada, per tant, amb aquesta personalització, la gent creu més i pensa menys. I, per una altra banda, està creant un sentit de pertinença. És a dir, tota aquesta gent opina el mateix que jo. Per què? Perquè es fan campanyes per tal de posar en contacte precisament a la gent que té idees més o menys similars. Això es pot veure d'una manera molt fàcil i molt clara en l'actual procés, diríem, a Catalunya, per veure qui rep què, etc. Tercer, persuasió. Veurem com es fa aquesta persuasió. El que aconsegueix és que ens creiem el que ens diu la informàtica, el que diuen els algoritmes. Quan anem per una carretera i no sabem com trobar un lloc, posem el Waze i ens el creiem. Si diu a la dreta, anem a la dreta. I si ens equivoquem, ens pensem que la culpa és nostra i no pas de el motor en qüestió. Seducció. Ens ofereixen aquestes plataformes allò que a nosaltres més ens agrada, perquè així ho diu el nostre perfil. Per tant, diem, oh, mira, realment ens estan enviant, ens estan aconsellant aquestes pel·lícules, aquestes imatges, aquests textos, perquè són els que nosaltres, en el nostre perfil, en la nostra empremta digital, hem deixat clares. La ludificació o gamificació és utilitzar la tècnica del joc com a recurs per a vendre productes. Parlarem més endavant de quin element, què aporten aquest tipus de jocs i com es du a terme. Economia d'interfície, tot es fa a través de pantalles.
Comprem, ens posem en contacte amb plataformes com Uber, Airbnb, etc. Bé, aquest serà un altre element, només cal veure per entrar a Google i buscar gent mirant el mòbil i veurem de què, vaja, grups d'adolescents, grups de no tan adolescents, sopars, dinars, aneu als restaurants i molt sovint veureu que la gent que està reunida el que està fent és mirant el mòbil. Ens comuniquem més amb pantalles que no pas entre nosaltres. Un altre element importantíssim, la supressió de la responsabilitat. És a dir, si ho fa un algoritme, qui és el responsable de que allò passi? Un exemple dels que hem citat en els vídeos que segurament algú de vosaltres haurà vist. Com que en els avions es venen més bitllets dels seients que hi ha, doncs de vegades es produeix overbooking i algú l'han de fer fora. Qui el fa fora? Clar, si és el capità de vol, si és una safata, l'individu que és tret de l'avió pot generar una demanda, etc etc. En canvi, si diu, no, no, és que l'algoritme l'ha triat a vostè. Clar, qui ha estat el responsable de fer-te fora? I com es jutja un algoritme? Com el presentes davant d'un tribunal de justícia? Haureu vist que en un dels vídeos acaba pràcticament precisament plantejant tota una sèrie de temes i dient, ah, ha estat l'algoritme. Un altre element d'aquesta cultura, la optimització de la presa de decisions. Veurem que aquest és un tema central. Els algoritmes, fonamentalment, l'objectiu al que tendeixen és a preveure què farem. Per tant, a incidir en la nostra presa de decisions, siguin de consum, econòmiques, siguin religioses, siguin de amb qui sortirem, polítiques sobretot, etc., com amb alguns exemples que veurem després. Un altre element, la cessió inconscient de la nostra experiència. És a dir, quan nosaltres premem una tecla, quan cliquem qualsevol cosa que aparegui en el mòbil, quan posem un like, quan posem un cor a Instagram, estem deixant una empremta, estem deixant, diríem, la nostra experiència i tot això queda recollit. Queda recollit i la pregunta és, i què se'n fa d'això? Doncs precisament aquest és un dels elements importants. I finalment, que gràcies a la quantitat d'informació que es recull en aquestes plataformes, es pot més o menys controlar, es pot anticipar el nostre futur. I això realment és important. Quin seria, per tant, l'objectiu dels algoritmes? Com ja hem insinuat més o menys, és veure a través de moltes dades, el Big Data, veure patrons que permetin anticipar les nostres decisions. És a dir, què farem a partir del que hem fet? Què comprarem a partir del que hem comprat? Quins són els nostres gustos a partir del que hem anat més o menys decidint. Per tant, la presa de decisions és l'element fonamental i, repeteixo, siguin polítiques, a qui votarem, recordeu si heu vist els vídeos, com Cambridge Analytica va incidir molt directament en la victòria de Trump. Per tant, no són coses senzilles i sense importància, sinó realment tenen una transcendència molt gran en la història, en la nostra llibertat, en el nostre pensament. I com poden predir i comprendre el funcionament de la nostra ment, per tant, de dir què és el que hem de fer o què hem de comprar? Hi ha un exemple fàcil i clar, que és la partida que van jugar l'ordinador de la IBM Deep Blue amb el campió d'escacs Karpov al 1997. En què va consistir la victòria de l'ordinador? Doncs bé, concreto molt. La primera la va guanyar el Kasparov, però la segona i les altres no. Què va fer l'ordinador? Doncs l'ordinador va fer una trampa, la trampa que fem els humans. És a dir, Kasparov va fer una jugada que de fet era una trampa, i aleshores l'ordinador, en lloc de respondre, va estar diversos segons pensatiu. I això va fer que Kasparov pensés que l'ordinador ja no sabia com continuar o li havia trobat un punt vulnerable. És a dir, l'ordinador va saber entendre quin mecanisme mental passa per un jugador d'escacs per tal de despistar el seu contrincant.
en aquest moment, com que el Kasparov va pensar que l'ordinador ja estava venut, estava perdut, doncs va ser quan aleshores va perdre perquè no va tenir en compte realment la potència i la trampa que l'ordinador li havia provocat. Bé, per tant, en el fons, el que fan aquests algoritmes és alterar allò que significa ser humà. Per què? Perquè incideixen en, com hem dit, emocions, conductes, pensaments, desig, pors, fantasmes, etc etc. Això seria, per tant, una mica el que serien alguns dels objectius importants. No de tots, bàsicament dels algoritmes de les grans plataformes, bàsicament de les que diem les GAFAM, Google, Amazon, Facebook, Apple i Microsoft. Val? Aquestes cinc són les que darrere d'elles hi ha aquest tipus d'algoritmes amb aquest tipus d'objectius. Un element important, com que desconeixem que ens estan manipulant, creiem que allò que ens diuen és cert. I, per tant, aquest és un dels mecanismes que consisteix en persuadir-nos de que allò realment és així. Per tant, reconeixem una certa autoritat o una gran autoritat precisament amb aquests algoritmes. I alhora tampoc sabem ni com funcionen ni què hi ha al darrere. I un últim element d'aquesta presentació introductòria abans d'entrar a resumir els tres vídeos que més o menys s'han proposat per a visualitzar. La relació entre computació i cultura. Com ja hem dit al principi, un algoritme no és només un codi. Un algoritme és una seqüència matemàtica, però feta per enginyers per trobar una solució. I ells, evidentment, influeixen amb la seva ideologia, amb la seva manera de pensar, amb la seva tendència política religiosa, incideixen en quins són els passos que s'han de plantejar per arribar a aquesta solució. Per tant, imaginem-nos per un moment que volem fer un algoritme per avaluar la qualitat d'un professor. En funció del que considerem important que ha de fer un professor, tindrem en compte unes dades, tindrem en compte uns processos o uns altres. Si, per exemple, l'únic que tenim present és quants aprovats té un profe, doncs això generarà un tipus d'algoritme. Però què passa amb aquells profes que potser els hi suspenen molts alumnes perquè són de barris conflictius, de classes humils, emigrants que acaben d'arribar, però que els motiva, els anima, els estima, els empeny cap endavant, però al final suspenen. Com es valora això en un algoritme? Aquest és el tema que dèiem abans, que un algoritme, en el fons, és un enginy cultural, és una màquina cultural, perquè darrere de cada algoritme hi ha tota una història, tota una ideologia, hi ha tot un tipus de pensament. I, per tant, els que programen l'algoritme transmeten el codi, el seu plantejament, el seu propi funcionament mental. D'aquí que podem parlar de biaixos algorítmics, els que depenen del programador, de la seva ideologia, del que pensa sobre el que està fent, de la pròpia construcció de la base de dades. Exemple, imaginem-nos que volem fer un algoritme per un banc per tal de concedir préstecs i demanem una sèrie de dades a cada omplir el que demana el préstec i una d'elles és el barri o el districte. Clar, si improviso, si l'individu diu que del barri és la ciutat vella de Barcelona i un altre diu que és de Pedralbes, probablement el banc deduirà que el de Pedralbes és més fiable de concedir-li el préstec perquè és d'una classe, tindrà una solvència, tindrà un salari. En canvi, si viu a Ciutat Vella, probablement li costarà molt tornar el préstec. Per tant, en funció de com construïm la base de dades, quines dades utilitzem per construir aquesta seqüència matemàtica, tindrem uns resultats o uns altres. I, finalment, els que depenen de factors històrics i socials. Per exemple, un algoritme de reconeixement facial dels Estats Units feia que moltes cares negres les entenia com orangutans. I això va ser un dels processos importants contra aquests algoritmes.
Bé, els algoritmes, per tant, en el fons, ens diuen una mica com és el món, i el presenta com si el que diuen fos objectiu. Entrem ara d'una manera ràpida a resumir molt per a aquells que no ho hagin visualitzat el que aporten els tres vídeos que demanàvem que es poguessin visualitzar perquè la gent tingués dades per entrar en el debat, per fer preguntes, per reflexionar. Bé, el primer d'ells, que és una presentació, parteix dels sensors del telèfon. Actualment hi ha mòbils que en tenen uns 19. Gràcies a aquests sensors, les plataformes saben moltes més coses de nosaltres que nosaltres d'elles. Segon aspecte, tot el que fem sembla gratuït. Pujar una foto a Instagram, buscar qualsevol informació a Google, fer un like a Facebook. Bé, evidentment, si estem parlant d'empreses que són les més riques del món i els seus directius els més milionaris, segons la llista Forbes d'aquest mateix any, la pregunta és: i d'on treuen, per tant, tant diner si el que estem fent és gratuït? D'acord? Per tant, ja veiem aquí que, precisament, totes aquestes dades acumulades són les que vendran a governs, a empreses, etcètera, etcètera, per tal de tenir aquest tipus de beneficis. Per tant, si aquestes plataformes, gràcies a aquesta informació, saben què pensa, què fa, què desitja, quines pors, quines fantasies té cada individu, amb moltes dades pot saber què pensa, què fa, què desitja la societat. I, per tant, el que li interessa no és tant controlar a un individu, això és poc, diríem, rendible per a una empresa, però sí que és molt important poder controlar i manipular la societat. Concepte, per tant, bàsic. I aquest és, diríem, una mica el resum de tot plegat. Extracció deliberada, massiva i persistent de dades per alimentar algoritmes predictius d'intel·ligència artificial. I és aquestes dades les que, amb les que juguen, les que venen, les que generen aquests grans beneficis d'aquestes empreses. Ara bé, per conèixer-nos, el que cal és que estem molt de temps connectats, molt de temps fent coses a les xarxes. Per tant, el que en el fons ens estan robant aquestes empreses, perquè a canvi no rebem res, és el nostre temps. Nosaltres els donem tota la nostra experiència, els donem tot allò que sentim, pensem, desitgem, etcètera, és a dir, el nostre temps, a canvi de res. D'acord? Bé, per tant, és el que anomenem economia de l'atenció. Què ha de fer aquestes plataformes? Generar un tipus d'interfícies que faci que l'usuari s'hi passi el més estona possible. Recordeu allò que deia el director de Netflix? Diu: el nostre gran enemic és la son. Per què? Perquè la gent veu sèries a la nit i, per tant, quan li ve la son, plega de veure sèries. Per tant, hem de lluitar contra que la gent tingui son perquè així la gent està molt més hores davant de la televisió baixant-se aquest tipus de programes. I, finalment, com hem dit abans, també la persuasió. És a dir, generar plaer immediat. Ja veurem més endavant també una mica com. En el fons, gràcies a això, s'alliberen circuits de dopamina, que, com sabem, és la font del plaer. És a dir, em vull més. Vull més likes, vull més que em diguin que les fotos que penjo són fantàstiques, vull rebre més missatges, vull... Aquí teniu un cas superrecent. Aquest és un text del 18 de novembre d'aquest any en el que 40 fiscals generals dels Estats Units estan denunciant a Instagram perquè està fent que noies adolescents tinguin realment problemes greus de depressió, trastorns alimentaris i tendències suïcides. Bé, aquí teniu el text, aquí teniu l'adreça on podeu treure aquesta informació i el vídeo que hi ha dins d'aquest text, en el qual diuen que Instagram està intentant crear una mena d'Instagram per nanos petits, en el qual la durada i, per tant, l'atenció que demanaran serà molt gran.
I, per tant, diríem, aquesta mena de freqüència i durada de la seva interacció és el que diuen que està provocant una sèrie de problemes, com veiem en aquesta fotografia. Un dels problemes greus és que Instagram, que només s'hi pengen coses fantàstiques, cossos meravellosos, la gent és feliç, és contenta, està de vacances, està a la platja, i realment això no és la vida, això no és la realitat. Els adolescents poden realment ser molt vulnerables a aquesta informació. Una altra manera d'aprofitar aquesta informació. Aquí teniu la fotografia típica de l'assalt del Capitoli d'aquest gener passat i un personatge, el Ronnie Vincent, que és aquest senyor que teniu aquí. I llavors, què es va fer per demostrar que aquest senyor havia estat al Capitoli quan ell ho negava? Doncs bé, aquí a l'esquerra teniu una sèrie de puntets que són els mòbils de molts dels participants d'aquest dia. A dalt, a la dreta, es va aïllar el mòbil de Ronnie Vincent i es va poder veure tot el recorregut que fa des de casa fins a Washington. I en el segon veieu el recorregut que va fer per dins de Washington. I en el tercer hi ha, aquí no es veu massa bé, una rodoneta en el centre del Capitoli que és del seu mòbil. Per tant, el seu mòbil va estar dins del Capitoli. Clar, aquí teniu l'adreça on podeu trobar l'explicació. Per tant, fixeu-vos-hi la de dades que poden saber de nosaltres i com poden aïllar. I, a més, el senyor Ronnie Vincent no anava sol. Per tant, no només saben d'ell, sinó de tots els que l'acompanyen. Normalment, les dades diuen que són anònimes i, per tant, podem estar tranquils. No ens identificaran. Fals. Si tenen 4 o 5 dades d'un individu, d'un mòbil, tot el sistema es desanonimitza, és a dir, poden saber qui ets. Primer llibre que vam estar treballant, el de Todo el mundo miente, és un llibre que jo considero que és fantàstic i que l'hauria de llegir tothom, perquè, en el fons, la idea central és això. No diem la veritat, és a dir, mentim, a la parella, als amics, familiars, etc., en parlar de quantes relacions sexuals tenim, prejudicis religiosos, prejudicis racials, si mirem o no mirem pornografia. Hi ha tota una sèrie de temes, de pors, de fantasies, què ens interessa saber dels nostres fills. Sabem que hi ha moltes cerques a Google dient el meu fill és superdotat, la meva filla és lletja, el meu marit és infidel. Sabem que mentim a tota una colla de gent, però no a Google. Per què? Perquè les tecles que estem prement, les demandes que estem fent, les preguntes que estem formulant, diuen molt de quins són els nostres desitjos, quines són les nostres pors. I, per tant, l'estudi del Big Data, a més d'interessos tècnics, informàtics, etc., és una eina fantàstica per a conèixer el psiquisme humà. Hi ha tota una sèrie d'eines, en el vídeo es parla d'elles, que permeten saber precisament això. Quantes vegades s'ha demanat tal tema? Quantes vegades, quanta gent, per exemple, es connecta a webs de pornografia homosexual, etc. D'acord? Hi ha els exemples aquells que fa uns anys el mandatari de l'Iran va dir a l'Iran no hi ha homosexuals. I, en canvi, Google sap que entre un 3,5 i un 5% de les demandes que es fan a pàgines pornogràfiques són de caràcter gai. Bé, per tant, aquesta és la idea, diríem, fonamental del llibre i la idea de que les humanitats hauríem de començar a treballar el Big Data per tal de conèixer precisament la conducta i el comportament humans. L'altre llibre és el de la Marta Peirano, L'enemigo conoce el sistema, en el qual el podíem resumir en 3 paraules, les que teniu aquí dalt. Addicció, algoritmes, manipulació. És a dir, ja hem dit abans, les plataformes generen addicció. Per a què? Perquè per estar quanta més quantitat de temps estiguem connectats, millor precisament per elles. I ens manipulen a partir de 2 elements que penso que són molt interessants de tenir present perquè ens serveixen per molts camps. Un d'ells, el que se'n diu el biaix de confirmació. És a dir, afavorim la informació que confirma allò que creiem.
i menyspreem la que ja està en contra d'això. Això és molt fàcil de veure a nivell polític. Bé, actualment estem veient com es barallen Esquerra Republicana i Junts per Catalunya a partir del perquè no han pactat amb la CUP i han pactat amb Comuns. I uns ploren de dir, m'heu abandonat, m'heu deixat, tal, sou uns dolents perquè heu trencat el 52%. És a dir, els partidaris de Junts rebran missatges d'aquesta ideologia, d'aquest tipus de partit, els d'Esquerra rebran la seva i entre els dos no hi haurà cap mena de comunicació. Per què? Perquè tendim a confirmar el que creiem, pensem o i al revés. D'acord? Per tant, com hem dit, els algoritmes seleccionen la informació més adient al nostre perfil. Biaix de confirmació. I el biaix del fals consens. Tendim a sobreestimar el nostre punt de vista perquè el nostre punt de vista és el veritable, és el millor. El dels altres és no tenen raó. D'acord? Això tant és vàlid pels antivacunes com pels d'un partit polític, d'una secta religiosa o del que vulgueu. D'acord? Bé, per què? Per tant, aquests dos biaixos generen, creen comunitat. Tu et sents que els nostres són aquests. Com es fa això? Tenim molts exemples, els trobareu també en els vídeos, de el que fa, per exemple, Facebook és llença una idea i espera que la gent relacioni o interactuï amb aquesta idea. Quan veuen un grup de gent que està actuant a favor d'aquella idea, aleshores el que fan és enviar missatges a aquesta gent del mateix tipus de tema. I, per tant, estan creant un sentiment de pertinença, estan creant comunitat. Si un, per exemple, és antivacunes, probablement rebrà missatges de que les esteles dels avions provoquen no sé quines malalties, de que la Terra és plana, de que l'homeopatia és fantàstica. És a dir, quan un està dins d'un grup d'aquest tipus, el rep una quantitat immensa d'una determinada informació, el qual només fa que reafirmar el que ell creu, al marge d'arguments, al marge del coneixement científic. I què han aconseguit amb aquest tipus d'algoritmes aquestes plataformes? Arribar al que en diem la postveritat. Ens fan creure que som experts en aquell tema. Com que rebem tanta informació, sobretot la de, diríem, una determinada informació falsa, però que sempre diuen, no, és que un doctor d'Alemanya, de la universitat, de no sé què, ha fet una cosa dient que es pot curar la Covid prenent-te alfàbrega i valeriana. Doncs, clar, d'acord, exemples que coneixem pràcticament tots. El virus de la sida es va dir que s'havia escapat d'un laboratori nord-americà. La bomba a la Marató de Boston van dir que l'havia provocat el mateix govern americà. Recordareu que la Covid-19 s'ha dit que s'havia escapat d'un laboratori xinès. Vull dir, és un déjà vu. D'acord? O que la vacuna de la Covid ens injecta el xip de 5G per tenir-nos controlats. Doncs bé, moltes d'aquestes informacions, moltes, surten d'un departament, el Departament de Desinformació del KGB, que existeix, funciona, hi ha molts exemples de com han intentat manipular, controlar, etc etc. Us recordo que en el procés de Catalunya d'independència, el Departament de Desinformació va actuar també a Catalunya, amb imatges falses de policies, i a més per les dues bandes. D'acord? Per tant, la pregunta és quina informació podem validar com a certa de les que ens arriben? Realment les xarxes socials ens estan dient alguna cosa certa? Bé, un problema en particular és que el món actual és molt complex, és molt difícil. S'ha d'estudiar molt a fons i ser molt expert per entendre d'alguna petita cosa. Ara resulta que els antivacunes saben de genètica més que els propis científics. Però vaja, bé, per tant, aquesta complexitat, això que fa que sigui difícil entendre el que passa, més precedents que sabem que han existit. Sabem que els militars americans van escampar un virus en uns túnels de Filadèlfia per veure com què passava amb la gent que... Per tant, sabem que hi ha precedents reals afegits al desconeixement, a la complexitat del món real,
fa que sigui creïble aquesta mena de bestieses que s'estan escampant absolutament. Per tant, ja no cal argumentar, només cal repetir. Ara, tot això s'ha d'emmarcar, i això és el que normalment no solen fer els llibres que parlen d'algoritme, s'ha d'emmarcar dins del que podem anomenar capitalisme de la vigilància o de les plataformes. Resumint molt i pecant una mica de simplista, però ja em perdonareu pel tema del temps, recordem que el capitalisme ha passat per diverses etapes. El capitalisme comercial, l'industrial, el financer... Bé, en el primer es conquerien territoris. Recordeu els imperis grec i romà, i més cap aquí, doncs, Espanya, Portugal, etc. Bé, per què? Per conquerir primeres matèries i dominar el comerç. És el capitalisme comercial que domina territori i són els imperis el que hi ha al darrere. Després ve la producció. Seria el capitalisme industrial del segle XIX, que ja competeix en productes. I com que necessita primeres matèries i mercats, és l'etapa del colonialisme. En tercer lloc, les finances, els bancs, els monopolis. Per tant, el capitalisme financer, el que predomina són els capitals i la globalització. Bé, doncs, ara, ni territori, ni mercats, ni productes, ni capital. Ara es tracta de dades humanes, d'experiència, d'emocions, de les nostres conductes. Seria el capitalisme de les plataformes. El que importa són les conductes i el que en diem Big Data com a element planetari mundial de domini de les persones. Doncs bé, aquestes quatre etapes en podem fer una metàfora i aplicada a Google. Què va fer Google? Primer va començar competint amb el seu navegador contra Netscape, Yahoo, AltaVista, és a dir, conquerir territori. En segon lloc, un cop va tenir el territori dominat, va començar a fer anuncis que eren els productes, la informació, que la venien i que les empreses industrials pagaven perquè sortís aquest producte. Però després va començar a fer la seva pròpia informació, que era l'extracció massiva de dades. Seria el capitalisme industrial. Actualment, el seu producte bàsic són les dades que genera i que s'apropia a canvi de res. És el Google financer. Ara bé, atesa la necessitat de creixement constant del sistema capitalista per a l'obtenció de beneficis, utilitza les dades per fer prediccions de futurs. És a dir, predir el que farem, i amb la qual cosa el que fa és dominar el nostre futur. Ja no es tracta, com diu aquí, d'automatitzar la informació, sinó d'automatitzar-nos. I com s'acumula aquest excedent conductual? Recordem, el marxisme ens diu que la font de benefici principal d'un empresari és l'apropiació de la plusvàlua. Bé, aquí el que s'apropia nostre, el treball gratuït que els hi regalem, són les nostres dades, la nostra experiència. Aquest és l'excedent que acumulen aquestes empreses i que és tan gran perquè les dades són pràcticament infinites que ha fet que siguin empreses realment riquíssimes. Per tant, a la gent se li dona el que vol en el moment que vol i sense altra, diríem, prestació que teclejar o que fer un clic amb el dit damunt del mòbil. Els serveis són gratuïts, les app no costen res. Ara, per què són? Són l'element que fa servir aquestes grans empreses per extreure les dades de cadascun de nosaltres. Per tant, és cert que els algoritmes ens fan la vida més còmoda. Pràcticament, com s'ha dit al començament, ja no podem viure sense algoritmes, ja no podem viure sense internet. Ara, a canvi de què? Ens hem deixat colonitzar la nostra experiència, la nostra vida, els nostres sentiments i emocions, és a dir, és un nou tipus de colonialisme, és el nou tipus de poder d'aquest sistema capitalista. La tecnologia, com sabem, no és neutra. Aquí teniu un exemple senzill. Per accedir a unes platges de Long Island, a Nova York, un arquitecte enginyer, el Robert Moses, va fer els ponts
de tal manera que només hi podien passar els cotxes dels rics, que eren cotxes petits, estem parlant dels anys 1920, i en canvi no hi podien passar els autobusos de 3 metres i mig, que són els que utilitzaven els negres i les classes humils. Per tant, el pont era un element classista que el que feia era crear una frontera per tal de que en aquestes platges només hi pogués anar una determinada classe social. És una tècnica que té uns efectes socials, que té, per tant, una divisòria clara de classe social. Doncs bé, en el cas de la tecnologia informàtica, li passa tres quarts del mateix. No és neutral. Exemple, el programari Pegasus. Aquí teniu el llibre del Roger Torrent, que parla de la seva experiència de com va ser espiat precisament per aquest programa. Dit en forma molt senzilla, és un programa que s'instal·la remotament en el teu ordinador, perdó, en el teu mòbil, únicament has de fer clic amb algun enllaç que no acabes d'entendre o de veure massa clar, però si hi cliques, s'instal·la automàticament aquest programa, que el que fa és activar tots els sensors que té el mòbil. Per tant, et pots fer fotos, t'escolta encara que el tinguis apagat, saps on ets en cada moment, si fas WhatsApp, sap el text, si envies correu, sap el text. És a dir, tots els, diríem, tot el que fas amb el mòbil queda enregistrat i ho envia als ordinadors, als servidors de qui està atacant. Sigui l'Estat, teòricament és un programa que només es ven a governs, i tu no te n'adones de què està sent atacat. Tu han de dir, ho has de... I es pot desactivar, es pot, diríem, treure del teu mòbil remotament i, per tant, no deixar rastre. Bé, això en principi era pensat per a contraterroristes, pedòfils, etc, etc, però, esclar, per utilitzar-lo a nivell polític hi ha un pas. Aquest altre programa és força també curiós, és un programa que el que fa és el següent. Tu estàs en el metro o estàs en una plaça fent de turista, algun turista fa una foto i si aleshores aquesta foto la filtra amb aquest programa, a ClearView, d'intel·ligència artificial, surts a totes les fotos, diuen que tenen bilions de fotos, on pots aparèixer tu en llocs que ni recordes que has estat. Per tant, és un programa que el que fa bàsicament és això, donada la foto d'una persona i pujar-la a l'aplicació, pots veure a tot arreu on ha estat aquesta persona de la qual s'hagi fet una foto en els diferents llocs, etc, etc. Bé, aquí teniu dos altres programes d'Uber. El Greywall és un programa que serveix per bloquejar els ordinadors, és a dir, t'assabentes que un grup d'inspectors venen a la teva empresa per controlar els ordinadors. Doncs bé, des de la seu central el que fan és envien aquest programa que bloqueja els ordinadors. I, per tant, els inspectors arriben, no poden entrar als ordinadors i han de tornar a marxar tal com han vingut. El Greywall el serveix per saber si el passatger que puja en un dels teus cotxes és un inspector que està veient o està treballant per saber si tens o no tens llicència per actuar en aquella ciutat. Aquí s'explica més o menys com es fa a partir del lloc que has pujat, a partir de la targeta de crèdit que utilitzes, a partir del mòbil perquè saben on l'has comprat. És a dir, fixeu-vos-hi que, per tant, els algoritmes són realment potentíssims per saber aquest tipus d'informació. Dissortadament, l'ús de molts d'aquests algoritmes discrimina. Per exemple, per saber a qui contractar, a qui expulsar d'una empresa, per valorar professors i els que surtin més malparats expulsar-los, utilitzen jutges per decidir la condemna imposada a una persona, òbviament si és negro o neuroafricana, neuroamericana, perdó, afroamericana, li posaran sempre una cadena molt més llarga que no pas a un blanc. Si és mexicà, déu-n'hi-do a la que li caurà. O bé, per exemple, en algoritmes que porten els cotxes automàtics.
Clar, fixeu-vos-hi en quin problema s'està plantejant ara. No sé si ja haureu sentit parlar d'aquell famós paradoxa del tramvia, de que si hi ha un tramvia està desbocat i per una banda hi ha una persona i per una altra n'hi ha cinc, i tu tens una persona tal, què faràs? La tiraràs a la via per desviar, o aquí mataràs a un o als cinc? Doncs bé, en el cas dels cotxes autònoms passa una mica el mateix. El cotxe té una fallada i aleshores va o contra la paret i per la velocitat que portes et mors tu, o va contra una senyora que passa per allà i el que fas és tu et salves però mates amb ella. Què fas? Clar, la pregunta és, i qui és el culpable? Ets tu? És l'algoritme? És el que ha creat i dissenyat l'algoritme? Bé, problemes de tipus de moralitat. En el fons, i el problema més greu, és que els algoritmes poden arribar a soscavar, com s'ha demostrat en el cas de Bolsonaro o com s'ha demostrat en el cas dels Estats Units i de molts casos que aniran sortint, soscavar les nostres democràcies. I acabem. La pregunta és, davant de tot això que hem dit, cal tenir por? Són dolents els algoritmes? Bé, la tecnologia en principi ni és bona ni és dolenta. Depèn de l'ús que se'n fa. Per exemple, el GPS, com diem aquí, es va inventar per llançar míssils nuclears. Avui en dia és per ajuda a repartir pizzas o per arribar a un lloc que no saps no saber on és. La música pop, que en principi és cultura, és fantàstica i tal, s'ha fet servir com a instrument de tortura repetida interminablement diríem, so absolutament tremendo i a un volum tremendo. O només cal recordar què hi ha darrere de la web, la Wikipedia, el Wikileaks, Skype, el desaparegut Napster. Vull dir, són elements fantàstics i, per tant, diríem, el que cal és que hi hagi més informàtics conscienciats d'utilitzar algoritmes per tal de millorar la situació. D'acord? Bé, actualment podem reconèixer imatges. Tenim la traducció simultània d'un idioma amb un altre. Els jutges poden calcular si pot ser més reincident un pres o un altre. És a dir, hi ha la tira d'algoritmes que són útils, són molt útils. A nivell mèdic n'hi ha la tira, des d'intentar detectar perfils de possibles suïcidis, conèixer les complicacions de fetus quan l'embaràs s'allarga més, etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, estem davant d'un món d'intel·ligència artificial, d'algoritmes, increïble, importantíssim, que està canviant probablement el curs de la història. No ens ha de fer por. L'únic que, i concluïm, hauríem de, si més no, per part dels que estem en el camp de les humanitats, d'estudiar més a fons aquesta connexió entre computació i cultura. És a dir, necessitem conèixer els algoritmes, com funcionen, i el paper de les humanitats hauria de ser enfrontar-se a tot allò que vagi en contra de l'ésser humà. Però per això cal que les humanitats deixin de ser merament especulatives o parlar de Plató, per exemple. Cal parlar de Plató, però també caldria parlar d'algoritmes i d'intel·ligència artificial. No només de Plató i de la seva teoria del coneixement amb la caverna ditxosa. Ja cal que sortim de la caverna i posar-nos una mica a funcionar. I que les escoles potser val la pena que, a més del sintagma verbal i a més de la història del segle XIV, comencin a introduir matèries d'algoritmes, de jocs, de multimèdia, perquè són els elements que estan vivint els nens. I, en canvi, el que els estem explicant és allò que ens explicaven a nosaltres quan érem petits. Molt ràpid, molt confio, però que les quatre idees fonamentals hagin pogut quedar.